Bon dia a tots i totes. El meu nom és Lingan. Faig tercer i vaig a l'escola Beethoven. Us vaig a explicar un llibre que m'agrada molt. El llibre es diu La mona pallaluca. L'ha escrit Enric Larreula. El meu llibre tracta sobre una mona que vivia a la selva i que mai s'estava quieta. Sempre estava fent exercici. Tots els animals del bosc li deien mona pallaluca, però ells preferien prendre el sol, dormir i menjar. Un dia la mona es va enfilar en un arbre i va veure que empenya uns caçadors que m'agrada molt aquest llibre perquè és molt bonic. Si voleu saber què passarà al final, llegiu-vos el llibre. Adéu, que vagi bé.